Hola, patapoms, què tal? Jo ara estic en el universo Frenadol. Aquest any sembla que m'estic col·leccionant, tinc un llibre d'estos de col·leccionista on m'estic col·leccionant tots els constipats, tots els refredats que he tingut durant aquest curs i els tinc per mesos, no? Mira, el de novembre va ser curtet però intens. Mira, i el de desembre se caracteritza per el color dels mocs que eren un verde radiactivo. Pues així estic, col·leccionant els refredats. I ara, pues, claro, faltava el de febrer. Què vos porta avui? Avui vos porta un unboxing que fa temps que no feia ningú. I al mateix temps fa que vaig descobrir aquest instrument que vos porta avui. Es tracta d'un instrument japonès inventat per els germans Masamichi i Nobumichi Tosa, que són una parella d'inventors molt locos i fan instruments alhora molt divertits. I l'instrument que avui vos porta es diu el Otamatome. Ni més ni menys que aquesta monaeta. Es tracta d'un instrument electrònic, crec que ja ho havia dit, i va a piles. Té així la membrana, que és molt semblant o igual a la del diapasó d'un violí. Per això els violinistes no tindran molt de problema en familiaritzar-se en aquest instrument. És a dir, tu fiques la mà esquerra per damunt de la membrana i després amb la dreta li obris la boca a aquest bitxito. Com veieu, el packaging és super mega japonès. Té per així davant les lletres, i després està així el seu inventor, que t'explica com fer-lo sonar i moltes coses en japonès. Jo me l'he comprat per Amazon, crec que m'ha costat uns 20-25 euros, no sé, i ha costat una miqueta en arribar, perquè com ve d'allà, de Xina, de Japó, no sé, és made in China, realment, però l'invent és japonès. I res, anem allà, no? Quan l'obrim... Vale. Quan el vaig obrir, perquè ja l'havia obert per a veure més o menys com era, em vaig trobar en aquesta carteta. És un sobre fet en origami i dins té un missatge del venedor dient-me que si està tot correcte i si està tot del meu gust, que si per favor li puc donar una opinió positiva, que li donaré perquè està tot molt bé i embalat, va vindre superben embalat, superprotegit i la veritat és que estic contenta. Ho cuiden tot molt. Quan obrim tenim el cartró informatiu i dins ens explica millor, però clar, en japonès, les instruccions del Otamatome, com ficar-hi les piles, el seu funcionament, com les agafar, etc. I així en un principi crec que és on t'indica les notes, però clar, com es fa? El que has de fer és deixar aquest full en la taula i l'Otamatome, veieu que hi ha un Otamatome dibuixat, l'has de deixar així. I hi ha uns números que t'indiquen les notes. Jo el que he fet és que amb un permanent d'aquestos per a escriure en els CDs, que abans ho feien molt, ara ja no tant, m'he marcat les notes en la digitació anglesa. Re, D, E, Mi i F, Fa, bueno, tot això. Així tenim les opcions, que és el de on, off i el de l'altura, si més baixet o més alt, i també la intensitat. Anem a provar ara l'altura més baixeta. L'altura mitjana i l'altura més alta. Per a mi és molt complicat perquè no estic gens familiaritzada en la digitació de violí ni res, però més o menys les notes de l'escala serien aquestes. Més o menys. El que havia dit abans, amb aquesta mà esteu amb la membrana digitant les notes que voleu i després en l'altra heu d'anar fent, obrint-li la boca per a crear aquell efecte de guagua. La veritat és que s'ha d'apretar molt fort per a que soni mitjanament bé. Jo crec que el seu tamany és una miqueta més difícil de manejar. Hi ha crec que 3 tamanys, no estic molt segura, estic dient-ho així una miqueta voleu pel que recordo haver vist. Hi ha un que és molt petit, un altre que és com aquest mitjà i un altre que és més gran, que és més
és més manejable, crec jo. I podeu trobar molts vídeos, molta gent que ha penjat en YouTube tocant Despacito o la melodia de Mario Bros, però en plan superpro. I jo no li acabe d'agafar el punt, me'l vaig comprar amb molta il·lusió i molt alt per ensenyar-vos-el, però no li acabe d'agafar... No. Puc tocar quan les soques van al camp i poca cosa més. No. O Joan Betty quan balla. Perquè eres tan mono. Però, bueno, això, si vos fa il·lusió, vos el podeu comprar i provar-lo. És molt cookie, jo el duré algun dia a classe i que el proven. Ja està, no tinc molt més que dir perquè és que no és igual que la melòdica és més intuitiu perquè és com un pianet i tires aire i tal. Bueno, igual ja vos faré algun altre vídeo, si acas, practicant una miqueta més en ell i res. Això és tot, un vídeo curtet, un vídeo fàcil de digerir i ja està, això és tot. Adeu, patapú! Adeu!